L'Atleti Balears es juga la temporada avui davant l'Ontinyent. Tot es decidirà la darrera jornada degut a aquesta igualtat. Set equips agrupats en només 3 punts al cap de la taula. I per als balèricos, la pitjor de les combinacions. Durant 36 jornades han estat a la zona de promoció i ara han de guanyar i esperar que el seu rival punxin. Ara, avui, només tenim coses que guanyar. No podem perdre res, però no tenim res. Per tant, anem a viatjar a València amb ganes de guanyar i si no ho aconseguim, sempre poden dir una cosa, haurem fet xest a un punt o dos del primer. L'Atlètic Balears no vol sentir parlar de primes. El seu entrenador, Nico López, reconeix que existeixen, però assegura que no són cosa del seu club. Crec que en aquestes altures tothom xerra de primes, n'hi ha, perquè n'hi ha, i si digui que no diu mentides, o és un fals. L'únic que podem enviar nosaltres són 250 grans de jamón serrano aquí i allà, no podem enviar res més. La plantilla blanca i blava confia en la possibilitat de ficar-se novament a les posicions de play-off. Saben que l'Ontinyent els hi plantarà cara, tot i ser un equip descendit. És un rival molt complicat. No podem anar confiats perquè hi hagi descendit, perquè tal, hi juguen dintre seva, és un darrer partit de Lliga, a segona B de moment. Suposo que no voldran fer pena dins que seva, per dir-ho així. Ells voldran donar-ho tot i anar-se'n amb una bona imatge de segona B i de dins del seu estadi, segur. A Magaluf volen continuar somiant i arredonir la temporada amb l'ascens a segona divisió.